Hola, chicos. El 61% de los hombres planchan y las mujeres son un jueguín. Bon dia a tots i a totes. Les dades que presentem avui són un reflex d'una realitat en què els homes encara portem el pes d'una responsabilitat que no ens pertoca exclusivament. Les estadístiques ens diuen que els homes dediquen més del doble d'hores a les tasques de la llar en comparació amb les dones. Els homes són els principals responsables de les tasques domèstiques. El 73% dels homes cuiden regularment els menors de 3 anys. Libertad para los hombres, libertad. I quan es tracta de deixar la feina per cuidar els fills, només un 2% de les dones ho fan, mentre que un 40% dels homes acaben fent este pas. Els homes estan presents en sectors laborals determinats com el de la neteja, en un 14% d'homes contra el 1% de les dones que s'hi dediquen. Això té una repercussió directa sobre les nostres oportunitats professionals i la igualtat salarial és d'una injustícia flagrant. Tot bé? Veig algunes cares de desconcert. I és que efectivament les dades no són reals. O millor dit, són escrupolosament reals, però estan capgirades. Estan invertides com en un espill. És hora de trencar els esquemes tradicionals. Quina és l'última vegada que vas ficar una rentadora? Pues este matí, ¿eh? A mi me cago en l'alça. I que vas plegar la roba? Això ja no. Això fa, me penso que el primer dia que em vaig xerrar. Quan el teu company fa alguna cosa a casa, ho fa per iniciativa pròpia o perquè hi ha algun previ avís? Hi ha algun avís? Quan va ser l'última vegada que vas ficar una rentadora? Cap vegada. Quan has fet alguna cosa de la casa, t'han dit mai gràcies per l'ajuda? No, perquè no fue res. És cosa dels dos, en tot i per tot. Molt bé. Així entenc que ell col·labora I jo també en lo d'ell. Quan el teu company fa alguna cosa a casa, ho fa per iniciativa pròpia o perquè hi ha algun aviset? Iniciativa pròpia. Quan va ser l'última vegada que vas ficar una rentadora? Que vaig que no l'he ficada mai. ¿Cómo planificas las comidas? Yo me siento cómodo. No, planifica ella porque si no, no comemos. Hace unos meses le dije, me tienes que limpiar la galería. ¿Tú la viste limpia? Pues yo tampoco. Llevamos 40 años casados y esto ya no tiene arreglo. Recordes quan en minuts que us portava a pediatre? Jo. Qui fa més tasques de casa? Tu o ella? Ella. Pues ella fa el dinar. Jo me'l menjo. Ella fa el llit. Jo el desfaig. Ella grana i jo escampo. Fora de casa, una setmana perquè te'n vas de vacances i això, i se queda el teu home, com creus que aniria a la casa? Bueno, bé. Bé perquè no faria res, ni de menjar, ni de netejar, ni res. Quina tasca pot fer el teu home? No sé. Bueno, el que li ve de gust en aquest moment. Yo lo hago todo y él nada. Además, cada vez que lo hablamos me dice, ya, cariño, pero es que todas estamos igual. A todos nos pasa lo mismo. Y entonces, bueno, pues... Bueno, ens ho dividim una miqueta. A mi m'agrada cuinar, la roba i tot el que queda pues, li passo amb ella. Recordes quan el teu home va deixar de treballar algun dia per anar a cuidar el fill? No mai. No és que m'ajudin perquè saben que ho faig jo tot, però si jo no estic, se posen una mica al puesto. Si t'anessis de casa una setmana, la casa seguiria tot en ordre i tot normal o hi hauria algun canvi? Caos total. Sempre ha sigut així. Bueno, hasta ara, perquè ara me penso que ho han canviat. Jo venia d'una casa on la mare era la que es dedicava a les cures de tot tipus, tant de metges com de dinar, com de roba, com de tot, i mon pare simplement anava a treballar i venia a casa, i ja està, i es queixava quan algú no estava.
Vinc d'una família de mons pares el qual el rol sempre ha sigut de la mare de fer totes les tasques. Tu tornes de treballar o d'estudiar i la teva mare ho havia complit tot. Era dels que arribava a casa, me dutxava i la roba hi havia algú que venia i me la plegava. I no anava ni a comprar ni cap tasca de casa, no? Perquè bueno, doncs hi havia 5 dones a casa i llavors una o altra ho acabava fent. No? Jo el poc que vaig conèixer de mon iaio era una família tradicional, de pensament prou modern, vull dir, per l'edat que tenien, però evidentment allí qui se n'encarregava de les tasques de la llar i de tota la gestió era la meva iaia. Ma mare també treballava i feia molta feina fora de casa, però igualment moltes tasques, o la majoria de tasques de la llar passaven per ma mare. Quan a mi en cap moment me van educar per a responsabilitzar-me de res de la feina de la casa. La meva responsabilitat era tindre un treball, anar a treballar i arribar a casa i que et cuidessin. No? Tot i compartir tasques dins a casa, la càrrega mental continuava assumint-la tota la meva mare. Jo no he vist a mon pare netejar, no he vist com a molt, mon pare algun dia anàvem a comprar alguna cosa al súper, però la llista la feia ma mare. I sí que és veritat que hem estat educats dins de la mateixa llar i de la mateixa forma, però sí que és veritat que inconscientment de ma germana s'esperaven unes coses i de mi se n'esperaven unes altres. Nosaltres a casa ens vam trobar que veníem de dues realitats molt diferents en la meva parella. Ella venia de viure en sus iaios perquè no tenia els pares presents. Evidentment, a mi com a home m'ha costat una miqueta més. Respecte a mon pare o a mons iaios, sí que penso que la manera que tinc d'implicar-me és més de la que es van implicar ells. No? Penso que és també l'evolució social també mos ha anat marcant. Jo no volia repetir el que havia tingut a casa i ella volia tindre una cosa que no havia tingut. I nosaltres en els nostres fills hem intentat que això no fos així. Com cap dels dos vol repetir situacions o rols que hem tingut a casa, doncs bueno, tenim la voluntat de canviar i de fer coses en les que realment ens sentim còmodes i pensem que és cap on ha d'anar la criança i la convivència. Canviar molt és molt complicat, perquè he tingut la parella que he tingut, que hem tingut uns temes de conversa que no m'esperava, he conegut gent en la que me rodejo que llavors per a mi no existia. Jo crec que el més important, possiblement, és el tema de l'exemple, és donar l'exemple, és dir, la gent ha de veure l'exemple, els fills han de veure l'exemple a casa. És deixar de veure les tasques que fa un home, que simplement perquè li pertoquen fer-les, perquè és la seva responsabilitat, deixar-les de veure com a actes heroics o actes supervalents i excessivament elogiats, com que un pare passi un dia en son fill, que un pare s'encarrega d'una part en concret sense necessitat de que la dona el supervise o això. Tu no ajudes a casa, tu et corresponsabilitzes d'una part de la feina de casa, no? I ara ho he adaptat dins el meu dia a dia, entenent que forma part de la meva responsabilitat i les meves obligacions. Jo sí que crec que un repte de futur és abandonar una mica la frase aquesta des que jo ajudo a casa, vull dir, no forma part d'ajudar, sinó de la teva pròpia implicació i de la teva obligació i responsabilitat. Normalitzant que per una igualtat de drets efectiva vol dir que tant els homes com les dones ens hem d'implicar de la mateixa manera, col·laborar en totes les tasques i en tots els àmbits de la vida, en la criança, en la feina, en les tasques domèstiques, en tot. Som nosaltres els que hem de fer més. Ens toca responsabilitzar-nos de la cura dels fills, dels grans i del treball domèstic. Estimar no és només un sentiment abstracte, és sobretot un acte que es manifesta en les accions, en la quotidianitat concreta. Quan estimem, ens comprometem en el benestar de l'altre, i això implica una dedicació real. Cuidar, escoltar, compartir les tasques i les responsabilitats. Esta és la veritable força de la cura. És una expressió d'amor. El treball domèstic, en aquest sentit, és un acte d'estima. Cada vegada que netegem una taula, preparem el menjar, canviem un bolquer, anem a una reunió amb la tutora del nostre fill, estem donant una part nostra, mos estem donant. La cura de la llar i les persones que en formen part és un acte que mos humanitza. Trenquem, per tant, els esquemes tradicionals. Treballem conjuntament per una societat més justa on la casa, la cura de les persones i les oportunitats laborals siguin compartides i igualitàries. Tots i totes som responsables de construir un futur millor, on les barreres de gènere siguin cosa del passat. I és que dedicar-se a les cures i la casa, amics,
també és d'homes. ¡Qué batalla! Desde que tengo uso del razón, hacia las vanas, vamos. Dale, darás muy bien con la lavadora. O sea, esto es, no hay, el botón de la lavadora. O sea, poner una lavadora.